Fa setmanes que sentim a dir que els pantans catalans estan recuperant el seu estat de forma, però la realitat és ben llunyana. Els tres pantans del Priorat, Margalef, Siurana i Guiamets, estan en mínims històrics. Concretament, Guiamets al 2,9%, Siurana al 2,4% i Margalef al 13%. Uns percentatges que no permeten als regants poder tenir aigua per abastir els seus camps i conreus. De fet, ja fa dues temporades que aquests no reguen amb normalitat i enguany no esperen que l'escenari canviï. La falta d'aigua ja els ha suposat pèrdues de més de 29 milions d'euros, només amb la temporada de l'any 2023. Estàvem parlant al redor d'una facturació d'uns 29 milions d'euros en global, tant en cirera, en ametller, en olivera i en vinya. El pantà dels Guiamets es troba actualment a un 2,9% de la seva capacitat i l'altura de la boca de rec de la presa no permet que l'aigua pugui sortir per abastir els pagesos. Margalef, per la seva banda, no té xifres d'afectació, però sí que preveuen que a llarg termini l'arbre es vegi repercutit. Podria haver risc de que hagués a la llarga afectacions? Sí, pot afectar en collites futures, doncs que hi hagi molta menys producció, que l'arbre costi més de tornar a l'adequar mitjançant unes bones feines de poda i poder adaptar altra vegada a la situació normal de regadiu, però l'arbre en si no corre perill. Tornant als Guiamets i comptant les pèrdues de l'any anterior, s'hi suma el que preveuen que passarà d'ara en endavant. El fet que aquesta temporada tampoc podran regar posa en perill les 2.000 hectàrees que depenen d'aquest pantà. Molt mos temem que enguany se produïssin pèrdues d'explotacions en molta mortalitat, inclús en vinya, i en cirerer, si l'any passat va haver un 50% de mortalitat, enguany es morirà tot, i en vinya molts temen que en moltes partides s'hagi d'arrencar també la vinya perquè s'haurà mort la vinya. Llavors les pèrdues poden ser incalculables, perquè vull dir, tindreu que arrencar, a part de la baixada de producció i a més tot el que comporta la replantació i els anys que has d'estar sense collita abans que la planta comenci a produir. A banda del baix nivell d'aigua amb què compta el pantà, l'embassament té pèrdues, unes falles que fan que es perdi més del doble de l'aigua que els regants consumeixen en un sol any. Aquesta problemàtica ja està en vies de ser solucionada a través de les obres que està desenvolupant la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre al territori.